molt boines a tothom, videoviciades i videoviciats, bailetes i bailets, marrecs i de més quitxalla, benvinguts un dilluns més a Videoviciats amb lo Jordan. Avui el capítol 8è del mal interior. Què tal, com va la xafogó? Perquè ha plogut, però fot una basca na xafogó que t'hi quedes. Hombre, ja tenim aquí la subscripció de la Tània. Moltes gràcies! Moltes gràcies per aquests 31 mesos ja. Hosti, com passa el temps, tu. 31 mesos, t'ha donat temps de ser mare i tot. Què tal, com està la Nuri? Es porta bé? Espero que sí, que us estigui donant molt de goig i molta alegria a la llar. Comentar que precisament és demà exacte, és demà. Precisament és demà el sorteig. A veure si d'una vegada sona la trompeta i us toca un videojoc per la Switch 2 o per PC, pel que més te vingui de gust. Vale, bueno, pues saltarem ja aquí a la pantalla, Jordan, i sense més dilació anem a disposar-nos a fer la jugació. Un segon, que vaig a fer el modo rendimiento. Ja està. Vale, ja em direu si l'àudio està bé, jo entenc que sí, però bueno, si no se sentís el joc o alguna cosa, m'ho feu saber. Jo crec que sí, no? Jo crec que sí que se sent bé. Heu tingut temps en 31 mesos, ja veus. Ja veus el que dona en 31 mesos, dona per molt, Vale, bueno, si recordeu, bueno, no sé si heu pogut veure el capítol en diferit, que la setmana passada no va poder estar, tio Francis i Tània. Estem a la mansió dels senyors Victoriano, me l'agarras con la mano, que són els que estan fent uns experiments amb el seu fill, el fill, que és aquest d'aquí, que al quadre no se li veu la cara. En teoria ell va matar els seus pares, hi ha un moment que veiem els cadàvers. Sí, heu pogut fer de tot menys guanyar un joc. Hòstia, sí. Doncs va matar els seus pares, la germana no se'n sap res. No heu pogut veure-ho? Bueno, doncs us faig una mica de resum. El tio aquell de la caputxa que ens persegueix, que és omnipoderós, que clar, si haguéssiu vist el... Ei, Ravero, si haguéssiu vist el capítol anterior, ens perseguia per la casa com el Nèmesis de Resident Evil o el Mr. X de Resident Evil 2 o el Nèmesis de Resident Evil 3, que no el pots matar, que ja ens havia perseguit en alguns altres moments del joc, si recordeu. Llavors ens teníem que amagar sota del llit o dins d'un armari i anar-lo evitant. Va haver-hi bastant de sustito la setmana passada. Hòstia, jo el 2 no l'he jugat, jo estic jugant al primer. La setmana passada tu estaves per aquí, no? No estaves tampoc al directe la setmana passada, Ravero? Bueno, estava explicant això, que la setmana passada el primer és el que estic jugant, sí. Bueno, és que fins ara no m'havia enterat massa bé de la trama. Està clar que hi ha uns científics bojos que estan fent uns experiments amb la penya, que molts d'aquests acaben sent com una espècie de zombis, tot i que no són exactament zombis, perquè són bastant més intel·ligents, poden inclús fer servir armes i poden utilitzar això, mecanismes. No van allò no? Pues tenen un mínim d'intel·ligència, se'ls pressuposa per lo menys. I hi ha una família, que és la família Victoriano aquesta, que juntament amb un altre científic, que és aquell que jo sempre dic que s'assembla a l'Anthony Hopkins, estan fent experiments amb determinada gent i suposo que per fer proves amb gent random per després aplicar-ho tot al fill de la família Victoriano. No sé si és per un tema de que el fill s'estava morint i tenia una malaltia xunga i intentar així salvar-lo, que seria lo típic, o pel simple fet de ser poderós i tindre algun tipus de superpoders o no sé. Encara no ho sé, no ho tinc massa clar. La qüestió és que el nano aquest de la família Victoriano, a part de ser poderós, va matar els seus pares i és un senyor maloso. És un senyor malo, muy malo. Un criminal malo. Que sempre m'ha fet gràcia aquesta frase. Un criminal malo! Com si hi hagués criminal bueno. Jo un criminal bueno no el conec. Tu tens novetats gamers. Vaig comprar-me i passar-me el Princess Peach. I què tal? No és per mi, però està molt ben fet. He començat el Evil Within 2 i està guapo i ni crec que no... I creus que potser inclús t'agrada més que el primer? Bueno, a mi el primer m'està agradant, Molt Resident Evil, molt. I el guió, bueno, si és una mica el que us estic explicant, tampoc inventa la roda, però bueno, està bé. I em vaig passar l'Advance Wars. Sí, que és veritat que estaves en ello. Que potser t'agrada més l'1. És que me vol sonar, tot i que d'això mai s'ha de fer massa. Si s'han de tindre presents les crítiques, sobretot si venen d'algun periodista o influencer amb el que normalment estiguis d'acord amb el que ell explica, però al final
s'ha de fer la valoració per un mateix. Amb el cinema, amb la música, amb els videojocs, en tot el tema, doncs això, no? D'art i de més. Però és veritat que sempre havia sentit que el 2 era pitjor que el primer. Bueno, no sé, ja el jugaré. De moment anem a acabar-nos el primer. No sé si tinc mocs verds per poder farmejar, o sigui, per poder gastar. Però bueno, bàsicament el que us he explicat fins ara, doncs una mica... No, 1900, amb això no m'arriba ni... Con esto no me llega ni pa anar. Pues al capítol anterior va passar una mica això, no? Que ens perseguien, ens teníem que amagar, vam tindre que resoldre un parell de puzzles bastant interessants. El del quadro estava xulo. Per això us vaig recomanar que si podíeu veure'l en diferit, doncs crec que l'haguéssiu gaudit el capítol, perquè és de la sèrie, potser de tots els capítols, potser és un dels que crec que va quedar més rodó, més xulo. Però bueno, mira, no va poder estar en directe, doncs no passa res, ja està. Anem a seguir. La puerta ya debería estar abierta. És veritat, hòstia, aquí vam tindre que desbloquejar, si encara estem aquí. Hòstia, el tio potser encara pot ser que estigui aquí perseguint-nos. Això és la mansió Victoriano, que recorda molt a l'entrada de Resident Evil, amb les dues escales i tal. I aquí hi havia una porta que estava bloquejada, amb unes... Se senten monstres. En sèrio? I amb una escopeta? La mare, quin susto m'ha fotut, tio. Amb una pistola, va. Tio, que cabron. Tu ja no t'aixeques. Joder. No, ja m'ha deixat caure mocs verds sense necessitat de cremar-li el cadàver. Joder, quin ensurt m'ha fotut. Ja començava... El capítol anterior me vaig emportar un munt d'ensurts. Bueno, doncs aquí hi havia unes portes que s'havien d'obrir amb uns... Veieu, amb aquestes coses de sang, que se tenia que resoldre 3 puzzles que tenies que manipular un cervell. Els puzzles, la veritat, és que estaven molt guais. I es va obrir aquesta porta i ja que ho vam deixar. Així que anem a veure... Què? Hem de córrer? Se'ns ha tancat la porta al darrere, òbviament. El passillo infinito. Vale, llave de cara. Clar, jo de moment vaig cap a ell i me mata, ¿no? Ah, no, mira. Corte limpio, completamente. No hay cura para lo que te voy a hacer. Tirar de la piel prístina. Vale. És veritat que la mansió es diu la mansió Rubik, que ens va fer molta gràcia, que estava pel xat el Jaime, clar, del cubo de Rubik. Fins ara havíem estat amb unes taules de treball manipulant uns cervells. Mira, aquí hi ha una virote per l'arpó. Mira com riu. El maniquí aquest, què? Podem xafar? Toma! I tant! Aquest riure que se sent de fondo no m'agrada gens. Com interactuar amb res. Vale, aquí podem sortir. Però abans mirem la taula. Això és com un cap de porc, no? I tant, és un cap de porc. El cap de porc que li van tirar a Figo al Camp Nou, el dia que va tornar vestit. Hòstia, ara a YouTube hi ha un anunci d'aquells de Betfair, una plataforma d'aquestes d'apostes que per mi hauria d'estar prohibit. I en damunt l'anuncia Luis Figo. No podria fer més angúnia les dues coses, Betfair i Figo unides en un sol anunci. Quin asco, la veritat. Bueno, hi ha aquí com unes cosetes flotants. Vale, aquí hi ha un quadre d'una senyora. És una niña, una vieja joven, una mica. Seguim. Ah, és veritat, i hi havia un altre noi que està fugint tota l'estona, que sembla que també li han fet un experiment xungo. I tot el rato fuig, que no sé ni qui és. Sé si qui és, però vull dir, no sé si pertany a la família Victoriano aquesta o no, o jo què sé. Una altra vegada la mateixa habitació, estem en un bucle. Vale, ara se'ls acaba d'aparèixer davant nostre. I què? Podem fugir o no? No, no?
Ah, ha desaparegut. La música de fondo és superxunga. No sembla... Ah, mira, mocs. Però ens persegueix o no el bitxo? Mira, aquí està. Quin mal rotllo! Quina por! Obre la porta. Estem al puto bucle. Molen, aquestes coses així, tope de nades, molen molt. Hòstia! Això ja no mola tant. Vale, són cables, o sigui, els tinc que esquivar. Clar, i el sostre va baixant, no? Sempre aquí... I ja està, no? Bueno, no era tan difícil. No hi ha res per agafar. El maniquí. Ens vol donar un susto, també? Hòstia! Mal rotllo! Ah, que camino, però la càmera s'ha quedat aquí. Ah, vale, ara ja es mou. Ara no he sigut jo, eh? Ara no he sigut jo. Puc treure la... Sí que la puc treure. Vale. I ara ve una altra vegada el bitx. Ah, vale, puc. Va. Com un laberint. I ara què? Oh, que està aquí! Tinc que tornar sobre els meus peus. Però, i com surto? Ja està, ja m'ha pillat. No hi ha sortida. Ah, vale, que aquí hi ha una... No m'havia fixat. Xafa-ho. Quiere recuperar a mi hermana. Ah, calla, que potser el noi del quadre no és... O sigui, no puc xafar el candau d'una hòstia, li tinc que disparar, en sèrio. Putada, tio. Gasta munició, tio. Sempre gastant munició. Merda. Merda! Joder. Hòstia! Trampetes. Tu mira, hi havia uns tepos al terra, menys mal que no els he pillat de pura xiripa, perquè... Calla, que això és una estatueta d'aquelles? No. Tinc per curar-me? Com vaig de xeringues? Ne tinc 4. Ah, doncs me'n fotré una. Ese chute bueno. Ah, que bé. Yo sí hice esto, si yo no sé nada. Bueno, ja tenim el típic pesado de turno que vol que el manegin. A veure, com era això? Van... Ja està. Sí. Són putos bots. A veure, aprofito la vinentesa per llegir-vos, que portava un rato sense llegir el xat. Que veig que us heu saludat entre vosaltres. Sí, ho he vist avui que estava jugant jo al... Hòstia, quin bici porto? El puto Balatro, nens. Vaya bici que porto amb el Balatro. I hasta aquí puedo leer. Com mola. I he vist que estava jugant al Mario Kart World, que fixa't si la Switch 2 és com si fos la Switch 1 Pro, que clar, te surt quan la gent està jugant a la Switch 2, te surt allí, Espiral està jugant com si fos la Switch 1. O sigui, la Switch 2 i la Switch 1 estan almenys a l'ecosistema, que a veure, està bé, no és algo dolent per se, però clar, dona la sensació de que no sigui una consola nova. Sembla que sigui una Switch 1 Pro. Sí, lo dels anuncis aquests del Figo amb el Betfair. Sí. Hola, Isa! Està malalteta avui la Isa, no ha anat a treballar, que està aquí baix amb un refredat que t'hi cagues, pobra. Vale, vinga, anem al rotllo.
Bueno, mira, almenys ara sé que tinc que disparar aquí. Sé que tinc que agafar els mocs. I sé que tinc que desconnectar això. No! Ah, que hi havia munició al terra i he tocat la munició. Sí, quina putada, tio. He agafat la munició del terra. Ya, a mí que me cuentas, tu hermana, yo no le he hecho nada a tu hermana. Que m'he cansat. La puta mare. Joder. Ah, m'ha pillat perquè... Que bo. Bueno, mira, així hem pogut veure com moria. S'he trencat el xat, amics. Sí, home, no fotem. A part, per arribar aquí, hauria de pujar... La veuria arribar. No em pot... En aquest sentit no em pot donar... Ho hauria de fer molt bé perquè no me n'enterés que estigui entrant. Però bueno, mira, si ho fa... I m'espanto. Us en portareu. Ah, mira, si aquí també hi havia munició, tio, no l'havia vist. No, hòstia puta, Sempre em... Espera, m'ha de suïcido. Ai, la suïcidació. Quiero recuperar a mi hermana. Au. Integració. És que ha sigut bo abans perquè he fet. S'ha trencat el xat i se n'ha anat a l'estream a Norris, tu. Val? Ah, si em poso a desactivar-lo, millor no desactivo. Vale. No, agafo la munició directa i piro. Si m'acosto acotxant-me... Ai, d'arai... Corre, que ya estoy. Merda. I a mi què m'expliques? No sé ni qui és ta germana ni nada. I on estava la puta sortida? Damunt m'he cansat. Era per aquí, vale. No, per aquí no. En sèrio, tio? Abans no s'han tancat així les gàbies. Pues, tio, les recuperes, jo què sé. Expliques. No entenc. Abans aquestes gàbies no s'han... I aquestes reixes no han baixat. Ah, mira. Aquí en damunt. En sèrio he tingut que fotre 2 tiros per obrir un puto pany? Ara, i ara sí que m'ha pillat el cepo. Joder, que... I aquí hi ha uns mocs. Abans no els he vist. Hòstia puta. Ha canviat molt el circuit. Joder. Ah, estic mort. Ara... Tio, abans he arribat superfàcil, superbé. Ah, mira, torna a haver-hi una altra.
Fatal, he gastat molta munició i molta merda, però bueno. Vale, aquí és on abans ha patat el directe. Ah, he mort! En sèrio? No entenc res del que ha passat ara. Bueno. Tinc que córrer, no? Suposo. Vale, sí, a més ara és el típic que pots córrer i no et canses. Vale, bueno, menos mal. Vale, tornem a estar a la sala aquella del bucle. Cago en l'olla. Hi ha més mocs verds. Fragment del mapa número 17. Hòstia, és veritat que en teníem uns quants. Quants tenim? Això no. M'he equivocat. Això era... Aquí, arxiu. Fragments del mapa. 4 de 28. Ja em diràs. Sí, només hem trobat 4 i són... O sigui, tot el part principal... O sigui, uah. Bueno, suposo que això és per enterar-te millor de la trama i per fer com se diu ara, el platino amb els logros i tal, cosa que a mi me la sua. Sí que és veritat que em fa una mica de ràbia perdre'm trama per no... Suposo, vamos, vull pensar que... O al millor no, al millor simplement és un puto logro i ja està, i no aporta res al guió, el fet de trobar o no els... I aquí hi ha girassols d'aquells. Ah, i aquí els dibuixos de la paret, que eren? Vale, bueno, sí, dibuixos de... cosa de cirurgia. Ah, mira, el campo de los girasoles. Que van a cremar la casa com si fos una casa de bruixes. ¿Por qué me han traído aquí? No sé, però és molt bonico. Mira, fins on t'arriba la vista, Fins a l'infinito i más allà, tu, de girassols. Vinga, pipes. Podem aquí pipes per un tub, tu. Vale, aquí hi ha més munició. Aquí hi ha més mocs verds. Anem a primer a farmejar una mica pel voltant. Virot elèctric. Això dic jo, puc fabricar virots? Aquí. Arpón explosivo. No puc. Corre. Tinc una palla.
Això em diu que estic ple de virots d'aquests. Hi ha més munició. I ja estaria. És que m'ho vaig vindre que sortirà d'aquí un bitxarraco. Laura, ¿dónde estás? Laura. Laura debe ser la germana. Sé que estás aquí. Te oigo respirar. Vale? Això vol dir que tenien bon rotllo, ell i la germana. Comprando todas nuestras tierras. Ahora van a ver quién es el dueño en realidad. Ah, no els van cremar per bruixots ni per... Ah, sinó perquè havien comprat les terres com que eren gent de pasta, els victorianos, me la agarras con la mano, van comprar tots els terrenos i van deixar la gent sense... Estan jugant mentre... Vale, jo m'imagino que la que va palmar aquí dintre va ser la germana. No he oído nada. Ells només volien cremar la casa i sense voler m'han matat la germana o els va importar poc que hi hagués algú dintre. ¡Rubén! ¡Rubén! ¡Tienes que subir! Vale, la germana el va salvar i ell va quedar molt ferit. Mierda. Mejor me largo de aquí. Ell ardió. Allí. Ardió com en el infierno. Vale, i per fer baixar aquesta escala, com ho faig? Ah, mira, aquí hi ha una palanca. Ah, no és l'escala, és l'ascensor aquest directament. Vale, i ara què? Ah, el tinc que acostar allí, vale. Amb la calma, no hi ha problema, està tot cremant-se, però... I ara per pujar, què? Tinc que tocar una altra vegada aquí? No. Des d'aquí arribo a l'escala? No. Tinc que disparar? No. Pues no em deixa interactuar més ni amb això ni amb això. No sé si hi ha alguna altra manivela por ahí. No sembla, no? Ah, mantindre. Ah, clar, tinc que disparar des d'aquí a la cosa aquesta. Clar, era més fàcil de... Oh! No! En sèrio? Sí, tia, quin mal rotllo, la germana allí. Bueno, almenys el foc no avança, simplement. Vaya caiguda més estúpida. Ja t'ho diré. Això ho puc cremar? Ah, doncs... Cremem un altre, a veure si hi ha alguna cosa. Ah, i ho puc patejar. I de què em serveix? Hi ha algú aquí amagat darrere. Sí, acabo de gastar un mistuc per no res. Pa putonada. I mira, aquí sí que... I aquí en canvi sí que hi ha una estatueta d'aquelles. Bueno, almenys aquí... El misto que hauria gastat aquí, doncs l'he gastat allà, jo què sé. Que cabrons són els jocs aquests, el survival, tapant esta cosa. Oh, que fill de puta! No m'ha deixat sortir. Mi hermana, mi hermana. Ara sí que tinc el temps límit per fer les coses.
Ni tant. Però li puc disparar o no? No, no. O sí. No puc pujar. Vale. Suposo que li he de disparar als bitxos que va fent. Jo què sé. Tinc que aguantar l'oleada, no? Sí, perquè aquí hi ha munició ja de tot. Joder, amb el puta merda. En pau. Em mola tot. Mira, he disparat a dos alhora. Estic ple. Queda gent, sí. M'ha semblat veure munició pel terra i ara no. Ah, puta merda. Però s'acabaran o estic... Vale, sí. Vale, jo estic fent el primo. Laura! No, Laura! I ell com es deia, el nen? No me'n recordo, ho han dit. Ha dit el nom, però ara no me'n recordo. Però jo no vaig ser, per què em vols matar a mi? Jo no tinc la culpa de que els sonats dels pagesos. Hola. Bueno, ja tornem a estar dins de la casa, al passadís. Este sin fin. Vale, no em deix girar la càmera. He d'avançar i tampoc m'he de córrer, sí. Quedando sin fuerzas. Mis hijos. Quiero... Beatriz, ya hemos hablado de esto. Aquests deuen ser els pares. Que el germà els mata. L'assassina. Els hi fa l'assassinació. Torna a haver-hi un armari. Ah, no, vale. Ja hi ha armaris per amagar-nos. Mal assumpte. Vale, això és la típica passadís secretito. Però aquí hi ha una altra porta. No la podem obrir. Necessitem una clau. Ara està encarant. Que se veia venir, se veia de venir. Oh, capítol finiquitat. Ai. Bueno. Següent capítol, les eines, no sé què. Les eines de l'artesà. Hòstia. Ah, vale, això és... He baixat de... Espera. No crec que hi hagi res, però deixeu-me mirar. No. Bueno, ja tornem a la part inicial del joc, no? Que estàvem com a sota... Sí, un capítol més. O un capítol menys. ¿A cuántos has matado, Rubén? Rubén, això. No querría decir Rubik. Rubik. Las cifras son irrelevantes. Han recogido lo sembrado y han contribuido a una buena causa. Han ampliado mi investigación. Esto no era una simple investigación. Los periódicos dicen
que esa gente sufrió mucho. Las trampas. Esas alimañas, esos microbios, son míos y hago lo que quiero. Pero tiene razón, no era una simple investigación. Estoy cerca de perfeccionarlo. Esto es abominable. Es mi voluntad. La família rica, el tio sonat, que es va cremar, que vol pagar-ho i va trobar un científic que l'ajudés d'estos sin escrúpolos, que por dinero fa el que faci falta, i aquí pues, han fet servir un munt de gent per fer investigacions xungues. Aviam, nota del sòtan de la mansió. M'han pres els meus fills. És cosa del destí? Ha sigut el meu fill? No, el meu nen perfecte no ha fet res. Ha sigut l'incendi. Ho ha arruïnat tot, s'ho han portat tot. Els nens no són els mateixos. I Ernest tampoc. I Ernesto tampoc. Em va dir que els estava cuidant, que estaven sants i estalvis. I ara diuen que ha mort. Ara diu que han mort. Com és possible? Una mare sabria alguna cosa així. Encara puc sentir la veu del meu nen, el seu riure. Ve del sòtan. No pot ser. Una mare necessita els seus fills. Pues molt bé. Això té pinta que es pugui tancar. Efectivament, i sí. Mocs verds, mocs verds, mocs verds... Que també els mocs verds és... O sigui, el farmeig d'aquest joc, o sigui, que siguin mocs verds i que te'ls haguis d'aplicar en una cadira que és una cadira elèctrica és... és una fumada de caldeu. Vale, jo crec que per allí és cap a on... Ah, vale, sí. La música i la llum, això és per anar a guardar partida. Si no... Ah, efectivament. Sí, quins mecanismes més simpàtics, eh? Tenen una pinta de no punxar gaire, no? Vale, anem a veure si podem pujar una mica de nivell. Ah, mi cabeza. Estan picant a la porta. Jo crec que el tio està tota l'estona aquí dintre i tot el més ho està flipant. Està en un sanatori, o en un manicomi, o en un no sé què. Sempre està dins d'aquesta habitació i tot el que estem jugant se lo està flipando. O sigui, ho està somiant o alguna parra així. ¿Quién es el tipo en esa puerta? ¿Quién és? I a l'altra garjola és veritat que hi ha un altre personatge que sempre intentem mirar qui és i mai podem. En una d'aquestes. Cony, uns cops, tu. Vital. ¿Tienes idea de por qué este mundo es como es? ¿Cómo? ¿Quién eres? El odio. El odio. El odio que Rubik siente lo ha consumido. ¡Quiere salir! ¡Quiere su venganza! ¡Quiere recuperar lo que cree que el mundo le ha quitado! En realidad no creo que lo consiga. És ell mateix, no? En realidad no creo que lo consiga. Su existencia y la de este mundo están ligadas. ¿Acaba de oír algo? És o sigui, l'actor de... Mocs verds de la Isa. L'actor de doblatge és el mateix que el Sebastián Castellanos. Jo crec que és ell mateix. Passa que sortia així com a calvo. Jo crec que és el propi Sebastián Castellanos que està aquí tancat. Perquè, a més, ens hem anat trobant notes... La Jaime? Ah, per la peli de l'Odio. És ell mateix, té tota la pinta. Vale, aquí hi ha un retall de diari. Dos... Se diu fallecidos en català. Oh, dos morts en un accident. El ric propietari i la seva dona moren en un accident de tràfic. Sí, de tràfic. La família viu un malson. Els cossos corresponen a Ernesto i Beatriz Victoriano Melaguerras con la mano i el seu fill hereda la fortuna familiar. Però no van morir d'un accident de tràfic. A l'altre capítol, perquè no ho vau veure, però al mirar pel aquell quadre, la càmera es va acostar i va fer un susto. Un jumpscare d'aquests típics dels jocs de terror.
Vale, bueno, anem primer a la claueta, que hem trobat una claueta. Com sona la porta aquesta, a veure com, si li foten una mica de 3 en 1. Primer anem a mirar que no hi hagi cap cosa per aquí. Hi ha la taula. Vale, no sembla. Mantindre. També podem sortir per aquí. Hi ha molts reflexes. Allà on hi hagi un reflexe sempre podem sortir. Vale, això estem plens de virots d'aquests. De xeringues també estem plens. Ah, sí? Ah, només podem portar 4 i tenim 4. Vale, vale, doncs la deixo aquí. Sí, la deixo aquí, que ens ve molt bé tindre-la aquí de reserva. Mira, més mocs. I no tenim més claus, no? No. Ara està tancada per aquí, la porta, que curiós. Abans no ho estava pas. I també estarà tancada aquí. Ah, no ho he dit, tio. Ho de deixar farmejar, cabrons. 12.300. Pues... jo crec que fa una coseta. Amb això, la recuperació de la xeringa són 15.000 i tenim 12.000. No, per això m'és igual. La duració de l'esprint de moment també em dona una mica igual. 16.000, tio. És que m'és una mica igual. Per millorar... Sí, que pugui portar més munició d'escopeta. I més munició de pistola. Els mistos que eren 1.500. Que bueno, els mistos tampoc. Va, sí es queda la cosa. Anem a guardar. Anem a parlar amb la en dificultat? Dificultat 2, vale, supervivència. Sí, estic jugant en normal, que és com s'ha de jugar. Podem parlar amb ella? No? Doncs mira, ara, ja que he descobert una nova sortida, vaig a sortir per allí. A veure, no crec que hi hagi canvi, però per provar. Hem sortit al mateix lloc, òbviament. Vale. Som-hi. Vale, munició de pistola, crec que era. Ja comencem amb les trampes i les coses xungues. No m'agrada gens aquest lloc. És el mateix que el puto principi del joc, allà aquell subterrani, aquest laboratori subterrani o el que collons sigui això. Vale, aquí hi ha un cable, hem de passar per sota. El podem tallar? Sí. Perfecte. Vale, més mocs verds. Més mocs i més mocs. Ah, mira. Perfecte.
maniquís. No la puc obrir. Però el senyor que hi ha dintre no ho està passant massa bé. Està vomitant. Fills de puta, és que ho sabia que es tancaria la porta, Mama, tinc por. Se sent el respirar d'algú xungo. Vitals, allí està. Mira com puja. He fallat. En sèrio? Ara. Ah! Mejor me cubro. No l'hauria d'haver matat. Esto es una locura. Hòstia, la cuchilla com m'ha passat. Bueno, el bo és que també matarà els enemics que hi hagi, Un moment, desconnectem això. Canviem d'arma. Tinc que anar a cotxar tot el rato, està clar. No! Me he precipitado. No la puc desconnectar, què? El senyor que hi havia aquí, no sé. Música de... com de Tio Vivo, com de part d'atraccions o de... Almenys he recuperat el virot que he tirat i això era dels mocs verds que ha deixat caure el monstruito que he matat. Bueno, que jo no he matat, que l'he matat... Bueno, potser sí que l'he matat jo, no sé. Aquí no arriba, no? La cuchilla no. Qui em dispara? I tal. Cony, m'he equivocat de puto botó, saps? I l'antorxa? Com s'ataca? Ara. Mira, m'han donat un assoliment, la barbacoa. La barbacoa. La barbacoa. Como me gusta. La barbacoa. On està el tio que em dispara? Ui, que m'ha tocat de miracle. Però on deu estar? Vaig equipar amb el fusell de franctirador un moment. A veure si el veig. Cabrón. Jo crec que he de pujar per veure'l. Vine, cabrón, que t'he vist. Però mentre no ve...
gasolina. He pillat a 2 alhora, Au. Mola que els virots que es queden clavats por ahí els pots recuperar. En sèrio? Està viu? Ara, hombre. Hòstia, no sé, potser li podria haver trepitjat el cap sense haver tingut que gastar munició. Bueno, no importa, ja està fet. Doneu-me cosetes. Sí, el tio que em disparava era aquell, potser. Des d'aquí dalt. Segurament. Ep, on? Vale. Justet. És fàcil, però al mateix temps... Pots fallar. Es mou molt ràpida l'agulla. Vale, aquí això ens fa falta. El mecanisme aquest. Bateria portàtil gran que pot utilitzar-se per activar equips elèctrics en cas d'emergència. Vale. Més mocs verds. Més babetes. Val. A veure, l'arpó aquell, on està? Aquí. Vull fabricar explosius. Mira, em puc fabricar. Perfecte. D'elèctric també, però no m'interessa. Prefereixo fabricar de normals. Aquest. I ara puc agafar aquest? No? Igualment, no puc. Vale, bueno. No m'he deixat res, no? No. Doncs vinga, cap avall. Ep, què era això? Ah, una ampolla. Me la sue! Vale. Puc sortir sense que ningú m'ataqui, sense que em toqui? Metal. Ui, he fallat. Ara no he fallat. Sí que encara es viu. Merda, que cabron. Aixeca't, fill de puta. Merda. Uf, ha fallat, menys mal. Em vaig a curar. Sí. Vale, era aquest el que em disparava, no el que hem matat ara que portava una pistola. Vale, doncs aquí ja no puc fer res, no? Puc saltar cap avall, potser? No. Des d'aquí no puc fer res, o sigui, he de sortir al balcó aquest per matar el franctirador i prou. El franquitirador. És el franquitirador. Vale, doncs torno a baixar i m'imagino que la bateria aquella que he agafat l'hauré de posar en algun puesto. No hi hagi ningú. Ja sé. T'estic sentint, cabron! No sóc prou fort. Farem la destral, que van de puti. Vale, m'imagino que tinc que sortir per aquí. Zing! Trampa.
Actúa en paz. Aquí lo guai és que, bueno, si sortís algun zombi d'aquests, pues la cuchilla se n'encarregarà d'ell. I tal. Oh, que acaba cotxat el cabron. Abans parlo. Li he clavat el destral, tio. En sèrio? Hòstia, com ha volat, tio. La decapitació. Que fill de puta, eh? Abans parlo i abans apareix acotxat el molt cabron. Clar, ara sortim aquí, falta agafar els mocs, falta matar el tio del balcó... Bueno. No problema, així gastaré menys munició. El mataré d'un tret, amb el ratolí. Au, has vist? Amb el ratolí ha sigut pim-pam-pum, bocadillo d'atún. Tu ja no t'aixeques. Ha molat, Tània? Ui, que n'hi ha un altre. Eren dos. Eren dos? Abans n'hi havia només un. Treu-lo, capet. Està mort o no? Sí, eren dos. Sí, el zombi acotxat, que dius, ¿en serio? Són molt listos, tio. L'any que ve els hi donaré a ells perquè em facin la declaració de la renda. Els virots que havia creat, és veritat, els tinc que tornar a crear. Aquí... Explosivo. Crear i crear. I virot d'arpón, crear i crear. Perfecte. És veritat que estava aquest cabron aquí. En sèrio? Ara estarà el putito. Putito. Que vingui. Oh, que cabrón. ¿Qué ha pasado, putito, ¿Quién es el listo ahora? I n'hi havia un altre, em sembla. M'ha semblat veure un altre. O sigui, jo no m'he aixecat, no he deixat de tocar el botó d'estar acotxat en cap moment. He tocat el botó d'agafar la cosa del terra, el moc verd. I per agafar el moc verd s'aixeca? Però si ja estava acotxat. Si no entenc res. A veure, quan agafo un moc verd, no s'acoll. O sigui, l'animació d'agafar alguna cosa... A veure, hi havia una altra cosa per aquí, no? Mira, l'ampolla. No, veus? L'agafo acotxat. Doncs no entenc. O sigui, ara el joc m'acaba de trolejar, però a base de bé. O sigui, m'ha trolejat. Que fill de puta. Si jo no he deixat d'anar al botó d'estar acotxat, no l'he deixat d'anar en cap puto moment. En cap puto moment he deixat d'anar al botó d'estar acotxat. Llavors, per què collons m'han decapitat si estava acotxat? L'únic que he fet és apretar la A per agafar el moc verd del terra. És que és l'únic que he fet. En fin, serà fin. Tornem a fabricar els virots. Ai... Joder, quina ràbia, tio. Vale, tornem a matar els dos pàjaros d'allí.
Un i allí va l'altre. I dos. Una ràbia, tio, és que no... Ai, la munició, que no l'he agafat. Mira, l'agafo cotxat, a veure què passa. Veus? L'agafa cotxat. És que no s'ha aixecat. No hi ha una animació d'aixecar-se. No entenc res. Mi no entiende. Ai, sí, que el cabron aquest. La d'Astral ja la vindré a agafar després. Oi. Per què no salta el mur? Joder, ha trigat un munt. Mira, una mort. Ah, boníssim. No! Uf. Pensava que havia traspassat la porta. I l'altre també mort. La d'Astral ara la vindré a buscar, però primer em vull assegurar que no quedi cap cabron per aquí. Dins d'aquesta habitació. Clar, m'espero que passi la d'allò i ara ho agafo. Però és que no té cap ni peus. Estic sentint un... He sentit... No! No, no! Uf! Veus? Sí que fa com... En aquest cas, vale, per agafar els mocs d'un cadàver sí fa el gest d'aixecar-se una mica. Només ho fa amb els mocs dels cadàvers. Toca't els pebrots. Vale, vaig a buscar la d'Astral. O bueno, vaig a desactivar primer les trampes. Agafar més mocs verds. Vale. Espero que passi, que no em fio. Però sí, l'animació aquella només la fa... Fills de puta. Quan agafes mocs verds d'un cadàver. No! En sèrio? Però si no l'he tocat! Aquí ja el veig. Ja un senyor. Vaig a buscar la d'Astral, que així el mato d'una i no gasto munició. Però per què no salta el mur, tio? Estic tocant el botó. Salta, salta, puça! Com vaig de vida, m'acuro, no? Millor? Sí, millor. Em dius que no hi és la d'Astral? Sí, sí que està. Joder, tio, quina angoixa. Ara, tio, no entenc per què a vegades no salta el mur. No sé si ho puc pillar per aquí per sorpresa. A veure si puc saltar el mur des d'aquí. No. O almenys no ho ha fet. Mistos. Vale, aquí és on suposo que he de ficar la bateria perquè això funcioni. Vine, motherfucker. Ha mort, no? Sí. La d'Astral mola perquè els mata d'una. Que porta una... Anava a dir, porta una porra? Oh, que cabron, que porta una pistola. Fill de puta. Aquest és un altre. Uf, un estrès, tu. No queda ningú, no?
Que no vull patejar el cadàver, que vull trencar les caixes, tio. Tot el rato estic patejant el cadàver. Vale. 1 i 2, perfecte. Això suposo que deu ser... Hola. On portava això? A la butxaca? Ah, vale, era per obrir la porta. On portava aquesta bateria? A la butxaca, no? Com el Doraemon. Només tinc un d'això d'escopeta, eh? Vaig equipar-me la pistola. La pistola dalt i d'allò, i el fusil de precisió on tinc l'escopeta, perquè és que no tinc munició d'anar. Almenys amb la pistola. Vinga, som-hi! Hi ha un senyor al terra. Típica porta que no podem obrir. Què? El senyor que hi ha al terra s'aixecarà o no? Home, no té cames. Mal que mal. Hi ha 2 senyors, no un. Abans d'això anem a mirar aquí dintre. Buah. No puc agafar més munició de pistola. Ara és quan sortim a mirar un altre tros de mapa. Però és curiós perquè, o sigui, ara n'estic trobant un munt i al principi de la partida jo no en veia cap. No sé, m'estranya perquè sóc molt de xafardejar tot. Em sorprèn que ara estigui trobant tants trossos de mapa i a l'inici de la partida no en trobés ni un. És que és molt raro. Què passa, tronco? ¿Pero qué? ¿Quién es ese señor? Collons, quin primer pla. Ah, aquest ja que els puc cremar els 2 d'un, els cremaré. Però és que no serveix de res. Me va dir la Tània, si no recordo malament, que si cremaven els cadàvers deixaven més loot. Però jo no veig que deixin res, que deixin més. No deixen una puta merda. Buah, això és una trampa. Veieu els pinxos allí? La cosa aquella que es gira i que roda amb pinxos. I aquí, mira. No puc xafar-ho. Ah, vale, sí. Tindria que haver-ho xafat des de fora. Que deixa més coses, no? Sí, no sé. Jo, els últims que he anat cremant, els cossos que he anat... No, és que no deixen res. Són uns rancis. Bueno, almenys sortim aquí. Vale, de munició de pistola en tinc molta, o sigui que... Estarem... Que no, quan estàs acotxant no pots golpejar. La puta merda. Oh, Mokbera. Agafa'l. Dóna el temps justet, eh? Aquella merda girarà en algun moment. Vale, més munició.
Molt de moc verd, en aquesta pantalla. Està guai. En aquest capítol. Mira, una xeringa. Puta mare. És que quan activem aquesta palanca se començarà a liar parda. Si ja ho veig. Si ja ho sé. Bueno, pues res. Ara sortirà el cabron aquell, no? Que hem vist quan baixàvem les escales. Ah, calla, que està atascada. No podem. Ah, mira, aquesta porta no l'havia vist. Ens fa falta 3 en 1. Algú es movia. Sí. Uns senyors. En sèrio? Si li he tocat a ell, no a la paret. I ara l'altre ve per aquí, no? Si ja no et queda cara, coi. A veure. Hi ha algun... Encara en queda algun? Sí. Coi, com corre aquest? Te corre com un loco. Ara s'ha calmat. És que es protegeixen amb la màscara els fills de puta, saps? Bueno, ni tan mal. Mira, aquests dos que s'han quedat junts... Espera, vaig a desactivar primer la bomba. Clar, si puc apilar els cadàvers tots junts, amb una sola cremar... Merda! Joder. Ens curarem... Si els cossos es poden més o menys empènyer. Si els puc empènyer tots cap al mateix puesto... Ep, ara s'ha aparegut. Bueno, doncs cremaré aquests dos. Almenys és un misto per 2 cadàvers, encara ho faig. Però mira, veus, Tània? Que m'hi posi fulles. És el que m'acaben de dir. Posa-t'hi fulles. No deixen res, tio. Putos rancis. Vale, vaig agafar un moment la munició de pistola que ha quedat aquí fora. L'1 es veu molt... Home, es veu molt bé, però es nota que és un joc que té els seus anys, Es nota que no és... que és de la generació... Va sortir per 360 i per Play 3? O ja era Play 4, aquest joc? No, però si l'he cremat. Sí. Mira, almenys l'he rebentat d'una. Però us juro que havia apretat el botó per cremar-lo. Us ho juro, us ho juro. Va ser, veus, és que ja et dic, ja m'ho semblava. Quina mania en patejar el cadàver. Que no pategis el cadàver, que el que vull és xafar les caixes. I torna-hi. Sí, va sortir per Play 4 i Xbox One, però també va sortir per Play 3 i 360. Sí, es nota, no... Vull dir, artísticament està molt bé, però gràficament no és cap portent, tampoc. Ui, ara m'he mig perdut. A veure, aquí és per on hem vingut. Vale. Hòstia, ara per un moment m'havia perdut. Aquí hi ha una... Vinga, a veure si ara no ens peta la cara. Vale.
Vale, allí hi ha algú també que hem d'agafar. És allò d'allí que brilla. Vale, aquí hi havia una altra trampa. Ok. La senyora. Ah. S'ha morit o no, però? Sí, perquè hem de... No, que encara es mou. Ara sí que s'ha morit. I ens deixa... Mocs verds... Bueno. Estem segurs que aquests mocs verds no haguessin sortit sense haver-la cremat? Ens morirem amb el dubte. No ho sabrem mai. Mai més ho sabrem. Vale, aquí hi ha mocs verds i hi ha una bomba. Vale, bé. Ah, sí, la cosa aquella que hem d'agafar. Una altra bateria, que la guardem a la butxaca màgica d'en Doraemon. Vale. Més mistos. Bueno, ens estan donant força mistos. I també, en aquest capítol estem farmejant un munt de babetes. De dins d'aquest armari sortirà algú. No? Me la veia venir, eh? Allò, te posem els mocs aquí perquè els vinguis a buscar tranquil·lament i de cop i volta, pum, s'obren les portes de l'armari i te empuertas un susto. Que fosca està això. Esto está muy oscuro. Hi ha cuchilles per tot arreu. Y se siente un cabrónido. Hay un cabrónido por aquí. Yo le he oído. ¿Dónde estás, cabrónido? Mal rollo, tío. Munició de franctirador. Al quemar los enemigos caídos puedes obtener puntos de mejora y objetos de... Además el fuego se propaga... Això sí, però el de que deixin coses poden, clar, poden. Podrien, però moltes vegades pues, no deixen res. Ja, punt de control, vinga, ja és algú. Era una ampolla, Hi ha ampolles de vi per tot arreu. Vale, aquí hi ha una trampa. I aquí també hi ha unes cotxilles que tenen pinta que en Pic posi la bateria faran plam i es tancaran. Traiem la bateria de la butxaca d'en Doraemon. Superguai! S'ha obert la porta però s'ha posat tot en marxa. Aquí. Ah, vale, que he vingut per aquí a cotxat, és veritat. Això crema, dona resistència.
Ai! Puta! Puta senyora. Aquesta ja havia deixat alguna cosa, o sigui que... Però bueno, si empenyo els dos cadàvers i els puc cremar els dos junts, puntetes, encara ho puc fer. A vegades els empenys, a vegades no, eh? A vegades passes per sobre i ja està. Bueno, pues res. Senyores enfadades de famosa. Vaig a fer una cosa, vaig a equipar-me l'escopeta, que ara sí que tinc més munició. Perquè de pistola només me queden 3 tiros. No sé com ho veieu. M'ha semblat per un moment que aquí hi havia un bitxo que ha fet blup blup per un moment, un fum. Opa! Hòstia, aquest no el puc matar, no? Aquest què? Tinc que fer que caigui a la trampa. Hòstia, vaya gardela. Ah, vale, quan he tocat la palanca s'han aixecat aquests d'aquí, no? Ara es pugen i baixen, no? Vale, no, el moment de passar era ara. Mira, no m'ha... O sigui, merda. Si no m'ha pillat ni de nada ni de tornada, de pur miracle. Vine, bitxo, cabrón. Vine. Què passa? Ara no t'atreveixes a vindre, fill de puta? Va, vine. Pues ara vindrà per un altre cantó. Cabrón. Ara per vacilar-lo, igual ara m'apareix per un altre costat. Ui. Nah. Ha fet un sandwich. Ai, són muertos. Que em fa repetir tot, no? Vinga. Munt la bomba! Merda, o sigui, la trampa. No me'n recordava de la trampa, he passat i me l'he menjat. Boníssim. Mira que es veu, el cable. Pues ara he anat tot superconfiat. Mira la rata, com ha sortit. Ha sortit una rata entre les nostres cames. Vale, això era la trampa. És que jo pensava abans, pues, per què està la trampa aquesta aquí? Clar, era els pinxos aquests de la paret. Ara tornen a sortir les senyores. Ara no és una senyora, és un senyor. Amb una destral. És un boig homicida amb una destral. Un menys. No, he fallat. Una altra vegada he fallat. En sèrio? Hi havia un tercer, eh? Hi havia un tercer. On estàs, cabrónido? Aquí estàs. Quina senyora. I ara és quan venia ja el Motherfucker Supremo, que sortia per aquí.
Bueno, tinc que fer la 13-14. Si tu vens per aquí, jo vaig per allà. Ui, me pilla igual, tio. No, per aquí no. Ah, ja m'he cansat. El cabrónidos queda allí o no? No ho sé, jo no em quedo a comprovar-ho. Ara aquí sí que tinc d'anar amb cuidado. 1, 2, 3... I que fa 4, no surt? Ah, no es retrauen, es queden així. Ah, mira, hi ha l'escala per pujar. D'escopeta, com anàvem de munició? Sí, millor. Vale. Cabron aquell haurà pujat per pes a saber on i estarà per aquí dalt. ¿Qué sitio es este? I t'ha d'estar per baix. Aquí està caminant per baix. Mira, hi ha un altre tros de mapa. És que es veuen molt, per això m'estranya que no els hagués vist fins ara. No sé. En sèrio? Bugazo, Això ha sigut... Això ha sigut un bug de l'hòstia. Vale, xeringa, perfecte. Feia falta. El cabron no està per aquí baix. Això, a veure si hi ha munició. No. Hòstia, que ja ve. N'hi ha dos. Matar. Ha mort? Sí. Sí, he tingut sort que s'han posat els dos un al costat de l'altre i els he pogut fotre bastanta candela amb els virots explosius. Perquè l'altre ha caigut també, oi? Sí. Olé. Pues mira. Me l'he currao. Menos mal que es podien matar, perquè a vegades hi ha monstres d'aquests que ja sabeu que són immortals, que no els pots matar. Ja tiraré l'ampolla de vi aquesta gentussa. Vale, no sembla que estiguin vius. Quin estrès! Vale, aquí hi ha més munició. Perfecte. No, per un mil·límetre, tio. Per un puto mil·límetre. Em curaré. Hi ha un munt de... Vaig a cremar-los, perquè...
M'han donat un munt de mistos. Mira, aquí puc cremar 2 d'una. Perfecte. Res. Quants mistos me queden? 7. És que en tinc un munt. No sé, anem cremant. Va sorteig, A veure si us toca d'una vegada. Sobretot a la Tània, que porta 31 mesos subscrivint-se, Ja va tocant, ni que sigui per... Però bueno, va com va. Va com va. Fins on jo sé, no ha repetit mai ningú, crec. O sigui, no hi ha hagut una persona que li hagi tocat 2 vegades. Crec, Això el Jou us dirà millor que jo, perquè és ell qui fa els sortejos. Però o mai, o com a molt una vegada. Però jo diria que mai. Que no hi ha hagut mai un guanyador repetit. Però tampoc no em feu cas, perquè jo normalment els dies del sorteig no estic al directe i no me n'entero. Ho miro en diferit, però clar, després em recorda tant, saps? De qui li va tocar i a qui no. Vale, allí hi havia una manivela, però abans d'activar-la deixeu-me investigar una mica més. Que aquesta puta merda ja es veu. En pic activi la manivela pujarà. Llavors tinc que trobar una via d'escape. Aquests cadàvers es poden cremar, no? Ah, clar, s'obrirà la porta aquesta, entenc. Aquí no hi ha res. Vale, doncs vinga. Tens un pressentiment de que et tocarà? Tant de bo. Això que la Núria ha vingut amb un pas sota el braç, no?, que diuen? Vale. Mal rotllo, tio, tindré que passar per aquí sota. Vale, i aquella reixa gran ara s'obrirà i sortirà un monstru d'allí. Així ja ho sé. Un pic obri aquesta porta. No? ¡Hombre! Petitó, què tal, petitó? Vaya bitxarraco. Aquell deu ser el monstre final del joc, segurament. Vale, bueno. Remancito de paz. Ja estem a punt d'acabar, perquè ja són quasi les 11. Així que res, anem a... Ui, mira com puja el monstre. L'heu vist? Com pujava per la finestra. A veure si arribem a una sala de control per guardar partida i ho deixem aquí ja. Ah, dame algo, ¿no? Dame algo. Dame ese rancio. Què va, tio? No donen res. És que no donen una puta merda, tio. A menys que sigui un zombi que l'haguis tingut que matar tu prèviament. Els que ja estan morts pel terra... Hòstia. L'efecte de la gravetat amb aquesta gent... O sigui, amb aquests aparells... Mira, una grabació. Todo lo que tengo, todo lo que soy, me lo quitaron aquellos que quieren consumirme a raíz del accidente. En la oscuridad, con el único consuelo de los fantasmas internos que me persiguen, casi me abandono a mí mismo. Pero entonces la vi, aunque en el fondo sé que solo era una aparición. Me repondré y recuperaré lo que me quitaron.
Voy a recuperar a mi querida hermana, Laura. Val, vol ressuscitar la germana. Per això fa experimentos locos. A part de millorar-se a si mateix, no? Estan locos. Estan locos. Mama, que el papa està boig. Vale, música. Musiqueta de sala de guardado. Pues ho deixarem aquí. Hi havia aquí alguna cosa? No? Aquí tampoc. I aquí tampoc. Vale, doncs guardem partida. No hi ha res que pugui agafar. No. Mira. Diari de veus? El diari de Sebastián Castellanos. He vist morir a amics i companys. Forma part de la meva feina, però mai és fàcil. No obstant, no hi ha res que es pugui comparar amb perdre la teva pròpia filla. Recordeu que la seva filla va morir amb un incendi, també, no? Si no recordo malament. Ella i la niñera. Tant de bo pogués morir 1.000.000 de cops per evitar la seva mort, però és impossible. Em vaig sentir tan impotent quan el seu petit taüt va començar a descendre. El dolor és insuportable. Sé que no hauria de fer-ho, però veure és l'únic que m'ha ajudat a dormir durant les últimes setmanes. Estic preocupat per Mira, que la dona em sembla que també va morir, la dona, que era policia també. Tot això és molt dur per ella i no ho porta gens bé. Vol estar sola i passa la nit sencera aixecada. Diu que treballa per mantenir la ment apartada de la tragèdia, però sembla estar tancant-se al món. Sé que els hi acostuma a passar a les parelles que perden un fill i espero que siguem el bastant forts per evitar-ho. Ves que el Sebastián Castellanos no vulgui també ressuscitar la seva filla. I estigui en el ajo metido. És més joc el Devil Within 2 que el primer, perquè aquest ja déu-n'hi-do lo fosc que és, que has d'anar amb el puto fanalet amunt i avall. A mi em ratlla molt quan és molt fosc un joc, perquè... No... Entenc que és un recurs, però... Per exemple, el Doom 3, tot i ser un bon joc, perquè és un bon joc, a mi em va fer fora per dos motius. Un, perquè per mi és un mal Doom. Doom mai has anat associat amb terror. Doom és frenetisme i acció salvatge. I el Doom 3 era un survival de terror. Però el que més fora em va fer és que no poguessis portar la llanterna equipada a l'arma, que després recordo que això ho van parxejar o ho van millorar amb una versió d'aquest esgoti que van treure després o amb un DLC, no recordo exactament com va ser, però la versió primera, la primera versió del joc, o portaves la llanterna o portaves l'arma. I clar, anaves amb la llanterna, veies un monstre, guardaves la llanterna per disparar-li amb l'arma i no el veies, tio. I era allò no era por, era angoixa. Era, tio, no, així no es pot jugar. I a mi em va ratllar molt aquell joc. Al final acabava... ¿Se le ha olvidado algo? Pues se m'ha oblidat gravar. Al final anava matant les mostres a cops de llanterna. Que dius, tio, molt cutre. Recordo que després ho van arreglar i que la metralleta, la pistola i tal, li van incloure que poguessis tindre la llanterna. I allà on apuntaves amb l'arma, apuntaves amb la llanterna. I ja feia prou por així, no feia falta, saps? O sigui, a mi em va semblar... Bueno, de fet, si ho van arreglar després és perquè hasta ells es devien donar compte que era un mal disseny. No podia ser que no poguessis portar la llanterna i l'arma al mateix temps. Ah, vale, la tele. La Battle Edition del Doom 3... De versió... Per la PlayStation VR, això sí, veus? No, jo no és que el trobés descabellat, és que ho vaig trobar molest. Me molestava. I a part, el que et dic, com a Doom, no era el que... O sigui, això, sumat a que jo esperava una altra cosa, i el joc és bo, jo ho reconec, però entre que jo esperava una altra cosa, més sumat a això de la llanterna, el vaig dropejar, no me'l vaig passar. Vaig dir, passo, aquí et quedes. No me'l vaig passar. En canvi, Doom 2016, Doom Eternal i Doom Dark Ages, això sí que em semblen Dooms de veritat. Collonuts. Però bueno, al final és una qüestió de gustos, Torno a repetir, no dic que Doom 3 sigui un mal joc perquè no ho és. Però a mi... Ho sento, però em va decebre. Més que decebre em va fer fora. Oh, mira. Portem bastantes babetes, Podrem fotre aquí una bona pujada de nivell. Sí, no, jo igual, Jo a mi... O
sigui, sóc fan d'alguna saga. Per exemple, la saga Assassin's Creed a mi sempre m'havia flipat i els últims m'avorreixen soberanament. Llavors, m'és igual si sóc fan d'una saga. Si fan un joc que me flipa, ho diré, i si fan un joc que no m'agrada, també. És més, si sóc fan de la saga, exigiré més que si no ho soc. Per això, d'un 3, ja et dic, suposo que jo li exigia altres coses que no em va... I el no donar-me-les me va fer fora. Què puc millorar? Què puc millorar? Què milloraríeu vosaltres? La munició de la pistola i de l'escopeta em quedaré sense res. Ja vaig prou... Ja vaig prou bé d'això. Veia la potència de les armes. Sí. Jo crec que és el millor, la potència de les armes. Ja està, ja m'he quedat sec, però bueno. Potència, oi? Sí. Jo també... Hem arribat a la mateixa conclusió. Vale, doncs gravo i anem a veure a qui li podem fer una raidecita i ho deixarem aquí. Hola, senyora. Jo crec que ja estem pel final del joc. Ja no pot que pot quedar un dilluns, 2 dilluns. No crec que pugui quedar molt més. Però bueno, no ho sé. Portem 12 hores de joc. Vale, anem a veure qui tenim per aquí que li puguem fer una raidecita. Si és que hi ha algú. Està el Shen, però és que sempre li fem mal. Mira, hi ha el Chuslord. Ja li vam fer la setmana passada, però bueno. Entre el Shen i el Chuslord li farem el Chuslord que té menys gent. Així que res. Ah, exacte, mira. I a més el Ravero també m'ho ha demanat. Gran col·leccionista, el Chuslord. Me recorda el meu amic Albert. La manera de parlar, el tarannà i fans de PlayStation i col·leccionistes que són tots dos de videojocs s'assemblen, són molt del mateix perfil. Tot i que el meu amic Albert és més de la meva quinta i el Chuslord és més jovenet. Però sí, fa no fa, me recorda molt el meu amic Albert. Bueno, doncs, com sempre, Ravero, moltíssimes gràcies. El Xus és de la teva quinta, no? L'Albert és del 79, jo sóc del 78, i tu deu ser del 86 o del 85, 87, deu ser por ahí, no? Home, doncs no li donguis ansietat. Del 86, mira, veus? Com ma germana. La meva germana també és del 86. Pues això, que no li donguis ansietat a la gent, home, no fotem. Això, que moltes gràcies, Tània, Franqui, Ravero, Isa, que també ha passat un momentet. Que tingueu molta sort demà amb el directe, amb el sorteig, i ens veiem dimecres, encara no sé què portaré. Encara no sé si portaré un joc retro, un joc indie, si faré gamografia, si faré mini podcast, ja veurem. Que passeu bona setmana. Adeu, adeu!